Riudoms va donar el tret d'inici de la festa major el dimecres a la tarda i, com ja és tradició, ho va fer amb l'encesa de traques a 8:45 de la tarda. El soroll dels petards va sentir-se per tots els carrers i cases del poble, de manera que tothom es va assabentar que Riudoms ja havia iniciat les festes en honor a Sant Jaume. A les 10 de la nit va tenir lloc el primer sopar de germanor de la festa d'enguany. Va ser a l'era sota el títol Sopar de traje, yo traje las olivas, yo traje la tortilla, etc. I és que cadascú es muntava el seu menú a casa i se l'emportava cap a l'era. Per acabar la nit, el DJ a fi de festa va punxar diverses cançons per als més joves i per a aquells que no ho són tant, però que volien continuar la festa. Ha sigut força participatiu, hem sigut més gent que l'any passat, la gent ha xalat, ha ballat, ha begut, s'ho han passat molt bé. Lo dolent és que la gent va marxar aviadeta a dormir, no devien estar cansats per això de ser dimecres o alguna cosa així, però bueno, esperem que la resta de dies s'ho passin força bé, que participin molt més i que a tope amb Sant Jaume. El dijous, Riudoms es va despertar amb una cercavila per als més petits pels carrers del poble. Més tard, ja al migdia, els veïns van tornar a omplir els carrers, en aquest cas acompanyats de la imatge de Sant Jaume en la tradicional processó en honor al patró. Tot seguit es va realitzar la missa a càrrec del mossèn Julià Escuder. Després de l'acte religiós va arribar el plat fort del dijous, una inauguració molt esperada per Riudoms, la de la Casa Badia. Un nou espai públic que alberga un consultori mèdic, un espai dedicat a activitats per a la gent gran, com ara tallers de memòria, i un altre per a la comissió de festes i altres entitats. Una altra part, a més, la utilitzarà la parròquia com a arxiu i sala de reunions. Els veïns i veïnes del poble van poder observar de primera mà el resultat de les obres. És una obra que ha tingut un pressupost inicial d'uns 320.000 euros, que s'ha fet, diguem-ne, amb una gran cura, amb un gran rigor per part dels equips tècnics que l'han portat a terme i també pel seguiment que han fet els serveis municipals, el que vull felicitar públicament. I a més s'ha fet un gran rigor perquè no hi ha hagut apenas desviació, des d'IDETSA també s'ha controlat, fet un gran seguiment i per tant l'obra s'ha completat en temps i forma i per tant que avui poguéssim el dia de Sant Jaume i inaugurar aquesta obra és una obra que ens enorgulleix. La regidoria de Salut i Benestar Social destaca que es tracta d'unes instal·lacions modernes i al bell mig del poble que es posen en funcionament ja l'1 d'agost. Els veïns de Riudoms podran gaudir del servei d'unes instal·lacions que estan pensades perquè puguin, no s'hagin de desplaçar tant a les afores del poble, estar més a l'interior, estarà més pròxim a lo que és la ciutadania. El centre assistencial estava ubicat a les Escoles Velles, un espai que anirà destinat a activitats de lleure i esportives. Per acabar la inauguració de la Casa Badia es va oferir cava als assistents per tal de brindar pel nou espai públic de Riudoms. A continuació, la Cobla de Tarragona va amenitzar l'hora de l'aperitiu amb sardanes. Diversos veïns del poble i alguns de la resta del municipi van puntejar al ritme del flautí i la resta d'instruments.